Donem inici en el pla, bon dia a tots. Serà el dia 14 de novembre de 2013 a les 8 de l'hora baixa. En el primer punt de l'acte és l'aprovació a la sessió de 2 d'octubre de 2013. Qualque esment en aquest acte per part de diferents grups de l'oposició? No? I de secretari? Segona per aprovar l'acte. I passarem al segon punt, que és el dictamen d'expedient de modificació de crèdit 5/2013. Tal com vàrem informar la comissió informativa, se tracta d'un expedient de modificació de crèdit per un import de 321.800 euros en tota una sèrie de partides en aquest concepte que venen de baixa i d'altres ingressos que l'Ajuntament inicialment no tenia previst i que els poden destinar a altres partides que podien haver sofert diferents despeses al llarg d'aquest exercici pressupostari. Senyor Tou, si em vol fer qualque, aprofitant que és aquí, si em vol fer qualque incidència més especial i vagi per donada per l'explicació que hi va a la comissió informativa i per la paraula la senyora Vidal. Senyora Vidal, té la paraula. No, només tinc que dir que espera que es pressupost a vegades surten per coses on entrevistes, però de totes maneres això vol dir que es pressupost del principi no estaven tan ben fet com se podia. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Socies. Sí, gràcies, bon vespre, senyora Valda. Tenc d'anar a bona perquè és el segon any que ja ho va fer en plenari. Jo espero que tinc que no faci plenari que s'ha presentat tant i perquè puguin venir. Però nosaltres fa dos anys que ja ho va fer en plenari, no sé si vostè té cop que el problema se'l val la dinca, però procuri l'any que ve que no sigui ja ho va, perquè no és el meu cas, però hi ha molta gent que potser hi voldria anar i segurament no hi pot anar, perquè coincideix que fa dos anys aquí que ja ho va, però la feina i anem a sa la bo. Bé, aquesta modificació de crèdit, una vegada més, demostra que la previsió que vostès presumeixen, evidentment, queda en manca de dubte, perquè és la cinquena modificació de crèdit que fa vostè en guany. No ni la primera, ni la segona, ni la tercera, ni la quarta. És la cinquena. I què mos diu? Mos diu que no va pensar en cloure 120.000 euros més per haver de pagar en els bancs. Nosaltres ja li vam dir que així que havia firmat els préstecs, que eren un 6,5% i un 6%, els després no li bastarien perquè vostè va refinançar un préstec que estaven finançats en el 3%. Per tant, això és un poc la seva llavor. I d'això no té la culpa ni tant se vol el senyor Zapatero, d'això, ni el senyor Zapatero té la culpa. La té vostè perquè va firmar aquest préstec de mala manera. Després una altra qüestió, que és que tot el servei de manteniment, evidentment, jo no sé què li ha passat, però no hi ha cap partida de manteniment que li basti. Jo estic segur que si deu fer feina, de totes maneres li miraria que tingués un pot de cura, perquè hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partides de manteniment que no han prestat. Després, el que fan el tema de la inversió, vostè diu que invertirà 100.000 euros en la xarxa d'aigua potable. Jo suposo que qualcú li dirà més tècnicament, jo ja li vaig dir l'interventor, li fa costa en basta que qualsevol remanent o qualsevol crèdit extra que hi hagi, segons el meu simple parer, ha d'anar destinat a xugar deute i no a inversió. Crec que vostè amb això vulnera la llei que li va fer el senyor Montoro. I per acabar, se nota molt la seva sensibilitat que té sota el favorit dins el servei social, perquè augmenta 321.800 euros i no destina ni un sol euro a les persones més necessitades d'aquest poble. Jo crec que pot retirar la regidoria, tanmateix per la feina que fan, i evidentment ha quedat clar que la seva sensibilitat cap en els més desfavorits és una pura quimera, és una pura façana, que tots sabem que el cantró i quan tens al darrere només trobem interessos. Per tant, 5 modificacions de crèdit en un mateix any, i d'aquestes característiques simplement vol dir que tot el que venia per dormir amb vostè és mentida. Poca previsió, poca sensibilitat i més d'on ves per bany. Sí, gràcies, senyor Societ, senyor Cotó. Sí, moltes gràcies, bon vespre. Sí, també en el mateix sentit que han dit els meus companys que m'han precedit, ja he dit 4 vegades en guany
que quan hi ha una modificació de crèdit vol dir que les previsions no han estat les correctes, per tant s'ha de rectificar. Ho dic una quinta vegada i espero que no hi hagi una sexta encara en guany. No repetir el que ha dit el portaveu del PSOE, que hi estic totalment d'acord també respecte dels interessos, que pressupostar mig any és una errada bastant greu. Però el que sí els volia demanar és, respecte de l'informe d'intervenció, una aclaració, a veure si m'ho poden aclarir. Diu l'interventor en el punt 3C, la modificació de crèdits proposada està limitada en el compliment de la regla de la despesa que regula l'article 12 de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària. L'han mirada, han mirat la llei orgànica de 27 d'abril, que mos diu en l'article 12, paràgraf 5, que els ingressos que s'obtindran, ho diré en castellà, perquè està escrit en castellà, los ingressos que s'obtindran per encima de lo previsto se destinaran íntegramente a reducir el nivell de deuda pública. M'agradaria que m'aclarissin això perquè és que ho destinen a unes partides i no a deuda pública. Sí, senyor interventor, sí, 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 té per fer-ho. No, és l'article que vostè fa referència de la mateixa llei pressupostària que diu. Aquests ingressos que fa referència, fa referència a ingressos tributaris. Gràcies, senyor Comas. Jo des d'aquesta legislatura, i sobretot aquest any, he sentit dir de part de vostè i de la seva regidora d'Hisenda que fou un pressupost molt ben fet, que ho controlau dia i que tot anava ben tan poca. Però resulta que ara mos en donem compte que si no hagués estat per aquests ingressos inicialment no previts, o els majors no previts inicialment i per baixes d'altres partides, avui mos trobaríem amb unes partides ja gastades i sense del millor sabre de bon hauríem de treure els dobbers. Davant d'aquesta circumstància ja no és que estiguem aquí, a l'expedient número 5, que això demostra realment que el pressupost que vareu fer no tenen res a veure amb el que serà la liquidació final, sinó demostra la tanta bona feina que veig que feix, o que sobretot la seva regidora diu que fa, per el control de les partides pressupostàries, aquí a Bona, segons quines partides, ha d'incrementar entre 121.100 euros perquè no basten per allò. Quan no posen el moment que aquest poder li deia quin control hi ha, sempre m'ho deia que es controli, que no s'agasta més del que hi ha pressupostat i al final veiem que no és així. En sos, en la partida d'interessos, ja sabeu quin tipus de pressupost vau fer. Simplement vau fer uns pressupostos inicials per intentar equilibrar i això tanmateix en el final tots ens en donen compte i sobretot cada un està en el seu lloc. Aquí les partides que vostè incrementa, pues totes són respectables. N'hi ha alguna que creïn en tot el meu respecte que potser no tenen cap sentit. Però sí, no tenen cap sentit, m'ho referim sobretot a el que poden ser comunicacions postals. Vostès donen una preferència aquí a fer un increment a el que poden ser comunicacions postals, o inclús a comprar un programa, encara que sigui de consulta, que no realment fer aquí una bona inversió i una bona mira davant la gent més necessitada d'aquest municipi
i sobretot amb aquestes ajudes socials. La majoria de partides que veiem aquí són partides que s'anota que se van fer malament inicialment i per això ara necessiten aquest increment. Tant van ser el de subministrament, tant van ser tot el que són les despeses diverses de diferents partides i això demostra quin tipus de feina feix per dir, entre cometes, feina feix, perquè ja me dono la impressió que la feina se fa tota sola i després vos trobaven tots aquests emperons que surten aquí. Uns emperons que en el nostre municipi li costen 321, 300, quasi 322 mil euros. Per això jo no m'agradaria, pues, el manco amb el que queda aquí s'any, tornar a sentir que cada mes, cada 15 dies o cada setmana, quan mirau l'estat de les diferents partides, per en tot moment saber com estan o com deixen d'estar, perquè la veritat no és aquesta. Un pressupost que necessita modificar-se 5 vegades durant l'exercici, que va ser quin tipus de pressupostes i sobretot quin tipus de feina feix. Gastau i després si en tenim, bé, i si no en tenim ja mirarem de bon lloc llevam per realment quadrar amb el que s'ha perdut. Senyor Valde, jo m'ho faria mirar amb més lupa i no prevegeix tant un pressupost ni d'unes partides que tot va tan bé, perquè la veritat no és aquesta. Ni tot va tan bé, ni feix la feina tan ben feta. Perquè en les modificacions que hem fet, i sobretot a la darrera, en les partides que mos gastam, i que no hi ha ni una referència a el que són ajudes socials, realment això fa pensar. Ajudes socials, ajudes sanitàries, ajudes educatives. Això fa pensar i fa veure quin tipus de política fa aquest equip de govern del Partit Popular, que pràcticament és bastant negativa per al nostre municipi. Moltes gràcies, senyor Valde. Sí, gràcies, senyor Comas. Senyor Pérez. Sí, gràcies. Bon vespre. Bé, nosaltres quan vam aprovar els pressupost el mes de gener ja ho vam dir, que eren uns pressupost molt ajustats, que no teníem més remei que fer-los superajustats, sobretot les partides de manteniment, perquè els ingressos que teníem i les despeses que teníem eren les que eren. Ja vam avisar també que el que faríem seria que al llarg de l'any aniríem fent les diferents modificacions de crèdit que nosaltres estiméssim oportunes. Sí que són maneres de funcionar diferents del que feien nosaltres a el que se feia abans, perquè abans si s'aprovaven el mes d'octubre els pressupost, poques modificacions de crèdits podies fer, perquè si ja tenies només 2 mesos per canviar qualque cosa, realment ja s'havia gastat tot i ja se sabia perfectament com s'havia de gastar aquest pressupost, perquè ja no era un pressupost, ja era el que s'havia gastat de tot l'any. És vera que varen fer aquest préstec dels 3 milions d'euros, un 4 i un 6% d'interessos, i que vosaltres l'havíeu negociat un 3%, però era il·legal. Era legal i s'havia d'anul·lar i fer un altre. I nosaltres varen haver de refinançar aquest préstec i varen fer en el preu dels interessos de mercat d'aquest moment. O sigui, nosaltres varen arribar i ens varen trobar 10 milions d'euros que s'havien de pagar i havien de fer préstecs per poder pagar-los. 10 milions d'euros, 3 milions del Real Decret del 2009 i 7 milions d'euros a proveïdors que varen firmar a les 11 entitats bancàries diferents. Aquests 10 milions d'euros ja s'havien gastat. O sigui, nosaltres no és que arribéssim aquí i diem fem un préstec de 10 milions d'euros i els gastam. No, els 10 milions d'euros ja s'havien gastat durant la legislatura passada i nosaltres vam haver de fer aquest préstec perquè els proveïdors poguessin cobrar tot el que se li devia i aquests 3 milions d'euros que ja estaven també gastats s'havien de refinançar perquè era un préstec il·legal, així com el varen dir en els contenciós que estava posat. Respecte a les ajudes a famílies necessitades, o sigui, ajudes socials, nosaltres ja vam aprovar una altra modificació de crèdit, passar de 6.000 euros a 15.000 euros, o sigui, sí que pensam en els serveis socials. I això que diu vostè, que costa 320.000 euros, aquests poca previsió, o sigui, no costen 320.000 euros, només fem un canvi, que 320.000 euros els tenim i els canviem de partida. No és el mateix que el que feien vostès, que era gastar 2 milions d'euros de més i eren factures extrajudicials que no tenien partida i no hi havia dobles al cap d'un any. Són 320.000 euros que tenim els dobles a una banda i els posam a una altra banda. I això se fa quan se fa una previsió de tot un any, que aproves el pressupost al mes de gener i durant l'any vas fent petites correccions. Si aproves el pressupost dins d'octubre és impossible canviar res perquè ja està tot fet. O sigui, són dues maneres de funcionar totalment diferents. Res més. Molt bé, gràcies, senyora Pérez. Senyora Vidal. Gràcies, senyor Socies. Sí, jo no sé si li he de dir senyora regidora o li he de fer el país de les meravilles, perquè
Ja per mi vostè no viu, no viu en el mateix món que els altres. És que a més, no li vull dir mentidera, però no diu la veritat, diu mentida de vostè. I no té cap necessitat ni una de mentir. Si me'l vol acusar de que van fer una mala gestió econòmica al Manco en ple la veritat, no digui mentides, perquè un dia m'ho hauran d'enfadar. Però com si diu que 10 milions d'euros dones, això 10 milions d'euros. De quina quantitat va fer préstec vostre? De quina quantitat va fer préstec? I li han deixat fer a través del govern. I resulta que en guany no ha volgut pagar res, només ha pagat interessos i no ha estat capaç ni de preveure els interessos. Imagini quan hagi de tornar principal, se n'anirà corrents-los. Què vols saber mai, això? Miri, vostè podrà dir el que voldrà, però el que sí que és vera i és irrefutable és que això és la 5a modificació de crèdit que vostè m'ho diu. Per tant, de previsió, res. De previsió, res. Simplement és que vostè, ara s'està, li ha dit en guany, cobrarà un poc més. I agafa aquest dos pes i la seva prudència, la vostra xarra de prudència, d'una altra manera de fer les coses, l'hauria de dur a tornar deute. I això no ho ha fet. I vostè el que fa amb aquesta modificació de crèdit, igual que et balla, és contentar en els bancs, que d'això sí que en saben molt, ja va bastar a veure com va negociar vostres préstecs, mos costaran a tots els pobles 700.000 euros més d'interessos que el que costaven la legislatura passada. Això ho van negociar vostè i el senyor Serra, ja me dirà vostè la seva diligència que va tenir. I després resulta que ve aquí i diu que 10 milions d'euros, 10 milions d'euros de bon. Els 3 milions d'euros que se van demanar la legislatura passada, hauria de comptar en aquest plenari quan n'hi havia de tornats. Quants n'hi havia de tornats dels 3 milions d'euros que havíem demanat. I també hauria de dir en aquesta sala que la legislatura passada, l'equip de govern de l'altra legislatura, perquè això ve així com ve, va tornar 5 milions i mig d'euros dels pepenantes i 2 milions d'interessos. També això ho hauria de dir, perquè això és el que hi ha. El que passa que vostè juga amb unes paraules que el que més me molesta, perquè que hagi de fer una modificació de crèdit, jo puc entendre. Aquesta 5a, també, malgrat 5 són molt, ja dic, té credibilitat. Però quan xerra de números, només li demano una cosa, per favor. No m'entesqui. Me confon que no digui mentides. Però no m'entesqui, no falti la veritat. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Societ, senyor Capon. Sí, moltes gràcies. Seguim amb el mateix. Jo, si a cas la llei d'estabilitat pressupostària preveu que siguin ingressos de tributaris, bé, no ho diu per lloc, però ho podem admetre. I s'ho podien mirar d'una altra manera, ja que la llei mos diu, mos dona qualque pista, ho facem, dediquem els majors ingressos a tornar a veure, ho facem. Només vol dir això, moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Capó, senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Valde. Nosaltres entenem, senyor Valde, la senyora regidora, que un pressupost poden ser ajustats, només pot tenir, això és el que hi ha, i això és el que hi ha i el que poden gastar. Però també he de dir el que demanem als companys. Una cosa és el que poden gastar, el que hi ha, i s'ha de fer 5 modificacions, l'agrari o no l'agrari, si en fas una o en fas dues, té de bo, fas 22, però no passa res. Però com més en fas, més demostra que els pressupost en cap moment estan tan realistes com vostès les volien vendre. Sobretot vostè, i si no miri les actes, veurà en tot moment que vostè fa bandera de que totes les partides estan al dia, que no ens passaven de les partides, etc, etc. Si nosaltres miram aquestes partides, miram l'estat actual, totes les partides estan passades i estan més incrementades. I vostè potser no sabia que tenia un increment, quan tu parlo que no sabia de com podria tenir-ho. Després s'ha trobat, que nosaltres com ens trobàvem, amb un dos més gastats, que moltes vegades, quan tornar a ingressar-los, em pegues un punt. Però això demostra que el que vostè ens està dient, quan ens està dient durant aquest any, no és veritat. I no és veritat perquè tot el que em diu és igual que nosaltres ho parlàvem en el pressupost. Un pressupost és més d'octubre, si no vostè diria les altres, igual quan les aprovàvem, un mes és més d'octubre. Igualment, que tampoc no pot dir en cap moment
que la culpa nostra de gastar aquest un préstec de 10 milions d'euros, vostè no és realista. Vostè, jo crec que ara de dir que la política ha fet números, hauria d'anar, no sé, a l'hauria tomat moltes. Sí, perquè vostè no diu la veritat. Nosaltres, senyora regidora, pot fer, pot capellar, tot el que vulgui. Vostè és regidora i vostè pot fer la seva feina, però la seva feina ben feta. No aquí venir en tot moment, me'n van trobar 10 milions. No, però vostè sap el que nosaltres vam pagar la legislatura passada, no vam fer tant de comèdia com vostè fa. Vostè aquí no és una empresa particular. L'empresa particular vostè podrà fer el que vol, el que vulgui, la seva empresa privada particular. Però una empresa pública, vostè té una herència positiva i una herència negativa. I tot que sap, vostè de mirar, i encara hem de mirar les dietes que cobra per anar a Palma. Quines subvencions ha fet vostè? No, ni de cap ni una subvenció. Quines gestions ha fet a Palma? No n'ha fet de cap ni una. Vostè quan deu anar a Palma deu anar per altres coses. Però per fer feina ajuntament crec que en fa poc. Molt poc. No? Perquè si no em basta mirar amb aquests 3 anys que pràcticament farà que sou aquí, que no em veig el fruit a Palma. Llavors aquest famós parellgo que teníeu, que m'apareix sempre un i tot el que està portat. On és aquest parellgo? Quines ajudes són tu per al nostre municipi? Quines subvencions són dutes per al nostre municipi? Cap ni una. No ningú qui ens excusa de que va fer un diferenciament després de passar el seu punt. Clar, però en unes circumstàncies que no ens els van aprovar, i que se'n va un va defrontar. En unes circumstàncies, teu punt i se no puguis, ningú dirà, no, ojalà, aquí tot començar som de cero, començar som de cero i acabar som de cero, ojalà. Però tots aquí tenim una herència, mos agradi o no mos agradi. Qualque vegada és més positiu, qualque vegada no tant, igual que vostres quan deixaran, però no amb quines mans ho deixen. Però vosaltres vareu fer aquest precisament després de simplement que començar a pagar sobretot per l'any 2015. L'any 2015 és quan hi haurà eleccions, és que vinguin darrere vostres, siguin els que siguin, però vosaltres mateixos no creuen. Clar, i que després vosaltres de passar tota la legislatura diguen el que van trobar això, van trobar això, van trobar això. És que cada vegada que ho diuen nosaltres li recordarem també que nosaltres ho van trobar. Claro que sí. I el senyor Itzó sí, ho li ha dit. Nosaltres vam pagar més de 5 milions, de 4 a 5 milions, vam tornar a nosaltres en el banc i vam pagar els interessos i vam pagar partides que no estan pressupostades i no passa res, i eres Partit Popular, en el qual vostè representa. I que ja està, te sap greu, t'agradaria que no ho torni a la situació econòmica, i mira, i hem de passar per allà. De dir aquí, i en aquestes altures, encara, excusa-nos en nosaltres, en tot el que no parlem de fer, no, és possible que vostè ha fet, en vez de cobrar cada mes. Què està fent vostè? No fem res. No fem res. I encara hem de mirar si hi ha altres coses de les vegades que han anat a Palma i hem de saber què ha fet a Palma. Perquè jo no sé què ha fet a Palma. Perquè de subvencions i ajudes no n'ha dit cap ni un. Això per descomptat. En aquest sentit, que basta de cercar excuses de mal pagador, perquè les excuses de mal pagador no tu. En canvi, de part solució no es porta. I la realitat és una, és la cinquena modificació de crèdit que fa. La cinquena. I supos que potser encara no, potser no hem acabat. I aquesta cinquena és el Partit Popular. No ha de tenir ni de fer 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 ni de la pot tingut la sort de que del govern estatal han ingressat un topes de mes i després ho puc canviar d'altres partides. Però ho fem el mateix que vàrem fer nosaltres, amb una diferència que de moment les podem enllestir. I nosaltres vàrem tenir la mala sort, que vàrem fer molta feina i segon que no vàrem poder enllestir. Però tampoc no ens vàrem amagar res. En aquest cas jo crec que dins aquí ja basta d'excuses que ens altres, fer un poc més de feina, dur més ajudes, dur més topes i més subvencions i avui no ens trobaríem amb aquest problema. I també no fos bandera d'aquí tant de serveis socials, d'una partida de 8.000 va passar a 15. Per aquí ens gastàvem en un programa 4.000 euros, en cloro 4.000 o 5.000, en no res ja se'n van els 15.000 que podríem gastar per una altra banda. I més, això, aquestes partides, com a normal, nosaltres les podem respectar però no tenim per què compartir-les. De cap manera les puguen compartir. I per què? Perquè és una cosa que feu vosaltres, governau, i vosaltres ho vau de fer així com vosaltres trobeu més convenient. Però també vos heu de permetre que l'oposició no estigui d'acord. I a més de no estar d'acord, no vos excuseu en aquestes altures, si ja acaba la legislatura, en l'altra legislatura. Vos heu d'excusar en la feina que feu vosaltres. En el pressupost, clar, ho feu vosaltres i la modificació de feu vosaltres. En aquest cas, si hi ha una responsabilitat, és la responsabilitat política del Partit Popular. No és cap responsabilitat dels partits de l'oposició. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Comas. Aquí no crec que la senyora Pérez hagi... vol dir res.
Sí, molt breu. Digues, no, només dues coses. Primer li demano un poc de respecte a senyor Joan Comas, perquè vostè no m'ha de dir jo on he d'anar i on no he d'anar, quina feina he de fer. O sigui, jo li demano per favor respecte perquè jo mai l'he perdut el respecte. I segon, jo tot el que he dit no ha estat excusa, només he contestat totes les coses que he sentit de diferents portavous i he contestat el que jo trobo que he de contestar. Sí, jo no crec que s'hagi anat a cercar, comparar. Són dues maneres totalment diferents de fer feina. Això és el que ha exposat la senyora Pérez, a el que he volgut entendre. A partir d'aquí, si estem a la modificació número 5 o estem a la 15, si ha de servir per no gastar més de 2 milions d'euros des que no tenim, cap problema. En farem 30. I si després això, a la vegada, la gestió de fent-ne 5 o fent-ne 15, dur que pot plantejar de cara a l'any que ve baixar la pressió a la butxaca dels ciutadans, sense cap dubte que si en lloc de 15 n'hem de fer 50, en farem 5. No és un tema de número de modificació de crèdit, és un tema de resultat. I en què va l'exercici pressupostari, no passen pena, que ho podrem veure i ho podrem controlar. Respecte a la feina, és a dir, si jo fer feina és gastar així com bé, m'estimament no fent-ne. Perquè segurament, si que hi fes feina, el fesses aplicant això a que teva, no ho faries. La qual, feina en podem fer, però com bé saber que el que gestionem són els dopes dels ciutadans i quan s'acaba l'exercici pressupostari són es valor de l'exercici el que mos dona aquí els resultats. I que jo sàpiga, han aconseguit una cosa que no se va aconseguir. I aquí és dos models diferents. L'any 2012 ha un superàvit de 804.000 euros. Durant tot un exercici de legislatura no hi va haver cap exercici que hi hagués superàvit, sinó que se va incrementar el que era el romanent negatiu de tresoreria. Res més, és a dir, els fets són els que són. Si en lloc de 5 se n'han de fer 25, no passou pena que aquest balde i la regidora en faran 25 i 30, sempre i quan, ja vos dic, és quin sortir beneficiat d'aquestes modificacions sigui prioritzar, sense anar més lluny, edificis públics, la conservació de carrers urbans, les zones verdes i places, tercera edat, escoleta municipal, manteniment de centres escolars. No tingueu cap dubte que si el que vos pica són els 5, si n'hi ha d'haver 30, n'hi haurà 30 perquè les coses surtin i rodin com tal que els dopets se gastin allà on s'han de prioritzar gastant-los. Si voleu, passem a votació d'aquest punt. Vots a favor de la modificació de crèdit. Vots en contra. Abstencions. Molt bé, està mirant el segon punt de l'ordre del dia, que és el dictamen del nen jutge de pau titular i suplent. En aquest punt, el que s'adumo és una sol·licitud per part del Tribunal Superior de Justícia i de vegades jutjats d'Inca que l'Ajuntament de la Pobla faci nomenament dels dos jutges de pau en base en el reglament i en base a la llei i la legislació actual i vigent. La proposta de les dues persones que s'anomenen són el jutge de pau titular, que és la Montana Soledat Sorquila, i després el jutge de pau suplent, el senyor Bartomeu Fial i Serra. Qualque consideració per part dels jutges d'oposició al respecte? No? Senyor Comas, té la paraula. No, però si no s'agradaria saber què posa aquí, suposo que si no va haver una setmana de contestar a vostè, a la germana vostra, aquí diu, aquest Ajuntament, en data 21/2007, els jutges de part titulars i suplents van ser anomenats, i és que van fer en posterioritat que no érem nosaltres, com si no costa que jo vaig anomenar vostè. És de principi de legislatura. Sí. Senyor secretari, no, l'esment que fa el senyor Comas és que a la proposta de nomenament hi ha una referència i la data de 21/11/2007 que se va fent nomenament i després a principi de legislatura va dur un punt a l'ordre del dia en el nomenament dels dos jutges de pau i no consta damunt de la proposta de nomenament aquesta actual. No té cap motivació especial. Estaria bé per complementar o recuperar. Quan se va preguntar, quan se va trobar en l'estructura, se va enviar cap corresponent, senyor secretari. Senyor secretari. Nosaltres vam enviar allò que és evident, si no, no ha hagut el nomenament.
D'acord. No té cap motiu especial, se pot incorporar perfectament o se pot llevar la referència anterior nomenament. Això ve d'anar per coses que si volen enviar el Tribunal Superior de Justícia, que són que han marcat la necessitat de determinar el nou nomenament de jutge de pau titular i suplent. No hi ha cap ànim especial de res. Tant de incorporar el darrer nomenament com llevar la proposta aquesta. És a dir, allà en un sentit o en l'altre, però és normal que estigui completament en nomenaments o que s'elimini si s'ha d'eliminar. Senyor Comas, què prefereixo? No, bueno, en el meu cas... No ho entenc, que es posin tots dos. Nosaltres pensem, mirarem el seu permís senyalat, veurem les dubtes que tenim de l'experiència, però no tenim cap problema per el nomenament, perquè són dubtes que veiem que tenim encara la referència de l'any 2007, que han passat 6 anys, i aquí en un principi de legislatura ens costa, que aquí se va aprovar també, ens costa que només ens ha sorprès que només hi hagi una referència, per això la nostra dubte segurament que és que ha passat. I de senyor secretari, és aclarir aquest estrany. No té cap motiu especial. Molt bé, d'acord, idò. Gràcies, senyor secretari. Passam a votació a aquest punt. Vots a favor? Gràcies. I passam al tercer, ja, en el quart punt de l'ordre del dia, que és la moció presentada per Lliga Regionalista en suport de la comunitat educativa de les Illes Balears. Senyor Capó, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Un moment, senyor Capó, si no li sap greu. Disculpa, amb l'interventor, el senyor Mateu Tous, gràcies. Senyor Tous, bona nit. Senyor Capó, si va. Molt bé, moltes gràcies. Tot i que els acords en què fa referència aquesta moció són sensiblement diferents a les mocions que ja hem debatut en aquesta sala, retirem aquesta moció. Retirem la moció perquè entenem que ja ha estat debatuda suficientment a pesar de que qualque punt sigui diferent. Moltes gràcies. Gràcies, idò, senyor Capó. Donem per vist aquesta moció i passam al punt número 5, que és la moció presentada per Lliga Regionalista de les Illes Balears per a la regularització del lloguer vacacional. Senyor Capó, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Llegiré l'exposició de motius. La modificació de la llei d'arrendaments urbans, llei 4/2013 de 4 de juny de mesures de flexibilització i foment del mercat del lloguer d'habitatges, afirma a la seva exposició de motius que l'ús de l'allotjament privat per al turisme estaria anant en contra de la qualitat de les destinacions turístiques i per això els exclou específicament de la llei d'arrendaments urbans, perquè quedin regulats per la normativa sectorial específica o, en el seu defecte, se'ls apliqui el règim dels arrendaments de temporada. La llei Balear 8/2012 de turisme estableix que està prohibida la comercialització d'estades turístiques a edificis plurifamiliars o adossats, sotmesos al règim de propietat horitzontal, que no es podran comercialitzar estades turístiques a habitatges que no hagin presentat la declaració responsable i que això només és possible als habitatges unifamiliars aïllats o aparellats, no els que estiguin entre mitgeres. Finalment, la llei turística diu que es considera una infracció greu l'oferta o comercialització d'estades turístiques a habitatges que no compleixin aquesta llei. Vist que el govern balear ha anunciat que no regularia aquesta figura del lloguer turístic, cosa que suposa una oportunitat perduda a l'hora de donar sortida a una realitat econòmica amb un clar mercat potencial, el lloguer d'habitatges per ús turístic, la immobilitat de l'executiu davant d'aquesta qüestió fa que aquests arrendaments de temporada quedin en una situació jurídica de gran inseguretat. Fins a la llei 4/2013, de juny d'enguany, els lloguers turístics fora de la llei turística podien trobar una cobertura jurídica en la normativa d'arrendaments urbans estatal. Ara la cosa no està gens clara, tot i que existeixen arguments legals per considerar que això continua sent possible. Per tot plegat, el PI considera que aquesta és una qüestió d'estat per a Balears, ja que gran part del nostre model econòmic hi està relacionat. En conseqüència, demana diàleg i consens en el qual hi participin les institucions públiques fins a sectors des de institucions públiques fins a sectors afectats. Considerem que no és possible ni raonable prohibir una modalitat de contractació turística que existeix
i que té un mercat. Fer-ho suposaria restringir les opcions d'aquesta comunitat davant els seus competidors i, per tant, actuar en contra dels propis interessos. Tot i que les comunitats de propietaris han de tenir la llibertat d'establir prohibicions i limitacions a aquest lloguer turístic, si ho consideren pertinent. En base a tot l'exposat, proposam al ple de l'Ajuntament de Sa Pobla que adopti les següents acords. Primer, instar el govern balear a preparar i presentar al Parlament un canvi legislatiu en matèria de turisme consistent en que no només es puguin oferir en arrendaments habitatges unifamiliars aïllats o aparellats. Aquesta modificació ha d'anar en un doble sentit. A. Ampliar la figura de les estades turístiques de tots els habitatges unifamiliars, també, per tant, els unifamiliars entre mitgeres. B. Contemplar una nova figura de regulació, que és el lloguer turístic en edificis plurifamiliars. Segon, instar el govern balear que aquesta regulació vagi en el sentit següent. Primer, que el lloguer de temporada turístic estigui subjecte a un control administratiu a través de la realització d'una comunicació prèvia davant la Conselleria de Turisme. Punt 2. Primer llegiré el punt 2, després ja tenim unes modificacions, però el llegiré tal com estaven presentats inicialment. 2. Que els habitatges tinguin una antiguitat mínima de 3 anys, com a criteri per evitar un excés d'oferta i impacte territorial innecessari. 3. Que s'estableixi una taula de places màximes en funció dels habitatges o superfície d'habitatge per evitar la massificació. 4. Que s'estableixi un sistema de qualitat del producte amb un pla de modernització temporalitzat. Així mateix s'establiran diferents categories d'habitatge a efectes de mesurar la qualitat. Tercer, instar el govern balear a que aquesta regulació no quedi en mans dels consells insulars, ja que fa falta una clarificació a nivell legal per evitar l'inseguretat turística. Vaig rebre... Vàrem estar xerrant amb el Partit Popular d'acordar una sèrie de modificacions. Finalment, com que aquestes modificacions no afecten a l'esperit de la moció, els proposem que s'integrin a dins aquest text. I diu així, en el punt 2 s'hauria d'afegir, perdó, en el punt de... En el, s'ha d'afegir un punt a l'exposició de motius, que seria sol·licitar amb el govern de les Illes Balears, perdó, considerem que aquesta modalitat de contractació turística pot tenir un potencial d'interès per a la poble, de cara a un futur desenvolupament turístic del nostre poble, ja que el municipi disposa d'un gran nombre d'habitatges unifamiliars, entre mitgeres sobretot, que a dia d'avui no tenen sortida al mercat i d'aquesta manera es podria activar el seu ús. El no tenir a poble una normativa urbanística ni atractius per un desenvolupament d'allotjaments turístics, aquesta fórmula podria permetre i facilitar un desenvolupament per al municipi que l'ajudaria a progressar i a ser un poble actiu i productiu. En quant en el punt segon i tercer del segon punt, se refondrien amb un sol, que seria sol·licitar amb el govern de les Illes Balears com a actual institució competent, tant en matèria turística com en legislació, que reguli la contractació turística d'habitatges entre mitgeres, emparant-se en un desenvolupament del model turístic actual. Això ha de comportar un benefici per al teixit productiu, com que també hi hagi un consens dels agents socials perquè aquesta modalitat no impliqui conflictes, sinó una prosperitat en els centres urbans. Tot el més que diria igual, si no m'equivoc. Sí, ara jo... Sí, per favor. De l'acord amb Palma, és a dir, que el que deia Porrada, entenem el segon i tercer acord. És a dir, perquè, clar, jo no sé, quan tu dius segon i tercer, no sé si són el segon i el tercer punt, dins el punt segon. De dins el punt segon. Clar, jo et dic. Ja ho entenia de dins el punt segon. No, era dels acords. Ja. Pas, ok, en el primer. I després te pas. Entenem que el segon i el tercer, pràcticament, afecten el mateix, no? Sí. Sí, no, perfecte. No afecta, tampoc. No, tampoc afecta. Si sembla, seria el segon i el tercer fer el d'on bon. Efectivament, tampoc afecta. D'acord, gràcies, senyor Capó. Si voleu, pas per al senyor Vidal. Gràcies, senyor Socias. Sí, jo, clar, és complicat.
que van ser jo molt tot, perquè l'altre va sortir el senyor Delgado, que va dir que un apartament llogat li posaria una sanció de 30.000 euros. Ha hagut una col·lecció per part de del lobby turístic hoteler perquè aquest producte turístic no funcioni. El que ha canviat el model d'arrendament urbà ha estat el senyor Rajoy. El que ha provocat que tot això estigui fora de la llei ha estat el Partit Popular. Però a vosaltres, com tal de votar, vos és igual, votar blanc que negre, perquè tant mateix, després, de lo que voteu, teniu una paperera a prop i li tireu. Paperer molt bé que ha arribat el consens en el ponent, que en el que presenta la moció, perquè segurament en això no sé si ho coneixia o no ho coneixia. La llei de tractaments urbans que la canvia era en Rajoy, perquè això no se pugui comercialitzar. I vostè resulta que davant tot això, ara fan aquí una proposta per dir que això se fa, quan resulta que el seu conseller de turisme persegueix a les persones que fan aquesta activitat. És que és gros. Jo no sé com així us he d'agafar en sèrio. Qualsevol persona amb un dit de seny vol dir a vostès que és que, mare, topa. Podran dir el que vulguin, però topa. Sou capaços de menjar un bocadillo de gravilla, un pat de maiona, de vosaltres, com tal de... Senyor Socials, escolti. No m'interrompes aquí. Me llevi la paraula i no m'interrompes aquí. Me llevi la paraula per un bon ordre d'esplenari, escolti. Me llevi la paraula... Ara! L'únic que demanes, jo no veig molt bé els plantejaments i el que anem a debatre. Però segons quines exposicions metafòriques que puguin afectar a al·lusions que realment tenen poc a veure en el debat, crec que hi ha moltes maneres de poder-s'hi referir. Jo crec que per un bon debat, i també a la vegada perquè puguem anar exposant cadascú els seus arguments, segons quins passatges metafòrics li agrairia que s'hi mesurés, de tal manera que tot pugui anar dins una tranquil·litat de les coses. El banc és un prec que li farà balla, com pot fer el PSOE, si li sembla bé. Té la paraula, per favor. Gràcies, senyor Balda, per haver-me donat aquest consell i no se preocupi, que així ho farem. Si mateix he de dir que la seva contradicció és tan grossa, que vostè dos igual la que voten. Perquè qui ha provocat aquesta situació és el Consell de Turisme de les Illes Balears. Perquè s'ha posat a favor de les grans companyies hoteleres que ho volen controlar tot, volen controlar departaments turístics, volen controlar l'oferta complementària, tenen el tot inclòs, o sigui, ho volen tenir tot en les seves mans. I vostès si jo no hi ha davant ells, i després venen aquí amb la reivindicatiu, i a mi ja això m'ho fan. Aquesta doble vara que tenen, aquesta doble cara política que disposen vostès, i que a partir de que tampoc els hi afecta gaire, ja la veritat m'impressiona. Ja val, i m'ho fan. Per veure això qualque vegada em ple qualque metàfora que vostè li pot molestar. Però la meva metàfora està més a prop de la dignitat i la seva conducta política. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Socials. I no tinc cap dubte que la seva dignitat política també està molt alta. Senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Balda. Nosaltres recolzarem amb aquesta proposta, però també he de dir que nosaltres en part hem d'estar d'acord amb el que diu el senyor Socies. És que la majoria de propostes que sobretot avui se duran en aquest ple, pues, te dona la impressió que el govern central ho fa tot malament. El problema és que vosaltres sou els seus representants aquí, senyor Balda. I aquí nosaltres tocaria fer feina, intentar fiscalitzar la feina de l'equip de govern en el que realment afecta en el nostre municipi, perquè nosaltres no arribem molt més a lluny. Però també te'n dones compte que si no ha partits, en aquest cas de regionalistes, partits nacionalistes o partits municipalistes, ho direm d'aquesta manera, que se preocupin per temes tan importants com un d'aquests que duim aquí, per no només sempre intentar beneficiar en els grans i en els poderosos, en aquest cas que són els hotelers, pues, te dones compte que ningú pràcticament fa res. Jo el que m'agradaria és que, a més de que aquesta proposta avui s'aprovi per unanimitat, senyor Batlle, pues sí, el que també m'agradaria és que vostè i el seu regidor competent en aquest tema tinguessin una conversa sèria amb el seu president del govern i amb el seu conseller corresponent per veure mem si, a més d'aquesta proposta, se poden fer altres feines, altres alternatives
perquè realment aquesta proposta pogués anar endavant, i tant aquí a les nostres illes com també en el govern central mos escoltassin i realment aquest vot en positiu que farem avui fos un vot en positiu i també, com a normal, a més de positiu, amb unes solucions que tots desitjam. Moltes gràcies, senyor Valda. Sí, gràcies, senyor Comas. Senyor Capellà, té la paraula. Sí, gràcies. Bon vespre. Bueno, per damunt de tot, agrair l'actitud de col·laboració i consens que ha mostrat l'institució Lliga, on pues, hem pogut arribar a un consens per tirar endavant un tema que nosaltres entenem que pot ser d'interès, no?, per al futur d'aquest poble, d'aquí on estem, no?, que, i per això nosaltres tenim competències i estem fent feina. Per tant, agrair aquesta cosa. Simplement afegir una nota, de cara un poc sobretot a les contradiccions del senyor Sabies, per suposo que si no li faig la nota no queda en el lloc. Jo, que llegeix tots els diaris, i també llegeix el diari Ara, no sé si vostè ho fa, però avui sortia una nota que deia el PSC a punt de rompre la unitat del Partit Socialista Obrer Espanyol. Jo suposo que el dir que això passi, vostè també sortirà de dubtes de les contradiccions del seu propi partit. I una vegada per totes, cada vegada que vostè m'ho retreu aquelles correctes, no t'ho deixen de retreure, PSCs, barres, i etc. Per tant, com és que se miri que seva primer, miri bé que té vostè, abans de criticar la casa dels altres. Si feim, per què feim? Si no feim, per què no feim? Si votam, per què votam? Si no votam, per què no votam? És a dir, hi ha gent en la que jo entenc que no sé si serà possible arribar a cons, perquè sempre amb aquesta actitud de criticar fent el que facem és complicat, és complicat. Nosaltres aquí entenem la nostra coherència, segueix sense que deim feim feina pels poblers, naturalment tenim uns sigles i tenim tota una sèrie de gent que també està representada baix del nostre mateix preigo, sense vegades utilitzar la paraula, i que està a altres institucions per nosaltres representar els poblers. I entenem que això seria molt bo pels poblers, si arribem a dur a terme, vostès ja tenen entremant i que esperen també sigui de consens en un futur no molt llunyà. Agrair i reiterar l'agraïment cap als ponents per aquesta moció i ens veiem demà. Gràcies, senyor Capellà. Senyor Capó, si vol afegir... No, gràcies a tots per recolzar la proposta. Gràcies. Sí, senyor Vidal, vol afegir qualque incís, senyor Socies? Sí, no, estic content que m'hagi donat sabó el senyor Capellà. Estic content que m'hagi donat sabó perquè qui canvia la llei i provoca aquesta situació és el Joan Rajoy, instat per el lobby polític de Balears, que també ho tenc a Espanya, i el senyor Delgado a la seu Corre de Vila. I això m'ha dut en aquesta situació, que després l'hem de corregir i hem de corregir nostres. M'ha pres molt bé. Estic content que m'hagi donat sabó, però hem de sempre de bon més mal. I el mal ve d'un canvi legislatiu que ha fet el Partit Popular. I no li ha de saber greu que li diguin la veritat. Un mes. D'acord, gràcies, senyor Associat, senyor Comas. Moltes gràcies, senyora Valen, no res més que dir. Recolzarem aquesta proposta. Gràcies. I de senyor Pol, si vol afegir res més, no passem a la votació. Passem a la votació i de la moció. Vots a favor de la moció. Gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és la moció presentada per Lliga de Generalistes a favor d'uns pressupostos generals de l'Estat per al 2014 just per Balears. Senyor Capó, té la paraula. Moltes gràcies. Amb l'inici de la tramitació del pressupost general de l'Estat per a l'exercici del 2014 s'ha pogut constatar que d'acord amb el projecte aprovat pel govern es preveu invertir 74 milions d'euros a les Illes Balears. Així, cada ciutadà illenc rebrà 66 euros de l'Estat, 5 vegades menys que la mitjana estatal de 268 euros, i a una vergonyosa distància dels 547 que rebran els ciutadans de Castella i Lleó. El govern de Rajoy atorga caritat a les Illes, una de les comunitats que, d'altra banda, és de les que més aporten a l'Estat en imposts. El pressupost general de l'Estat mostra la manca absoluta de pes que té el govern balear dins Madrid. Són uns pressuposts discriminatoris, espoliadors i sagnants, i ens tracten com a ciutadans de segona classe. Ni tan sols s'inclouen els 47 milions d'euros al conveni de carreteres. Hem de lamentar que després de l'experiència que fa un any, quan només es reben 78 milions d'euros de proposta inicial, l'executiu de Bauçà no hagi sabut reaccionar i encaixi la inversió més pobra de la història. Mai
cap govern estatal havia maltractat d'aquesta manera la nostra comunitat. La balança fiscal de Balears, que reflecteix la diferència entre el que una comunitat aporta a l'Estat i el que li és retornat en forma d'inversió en el pressupost general de l'Estat, és demolidora. A les darreres dades, publicades l'any 2008 i corresponent a l'exercici 2005, cada balear va enviar a Madrid, sense retorn, 3.500 euros, un 48% d'imposts que pagam i que no tornen. Uns doblers que l'Estat distribueix entre la resta de comunitats o gasta en projectes absurds, com per exemple l'AVE, mentre que aquí encara sembla que haguem d'agrair que no ens llevin els descomptes de residents. Les retallades en educació, sanitat i servei social són la principal conseqüència d'aquesta balança fiscal tan desfavorable. El PI vol recordar que, per exemple, la nostra comunitat és la que té menys despesa sanitària per habitants amb uns 1.000 euros, mentre que la mitjana estatal està en els 1.200. A tot això, cal afegir el flagrant incompliment de les inversions estatutàries. És a dir, s'incompleix de nou amb l'Estatut d'Autonomia, llei orgànica de l'Estat, atès que el pressupost general de l'Estat no inclou la partida corresponent per donar compliment a la disposició transitòria novena de l'Estatut. Davant d'aquest panorama, encara resulta més lamentable l'actitud del govern, incapaç de negociar amb el govern amic de Madrid un tracte mínimament digne i d'acord amb l'esforç fiscal que feim els illencs. I que per tota aquesta resposta els ciutadans haguem de suportar el cinisme de que damunt ara ens facin l'ofès, quan han tingut temps de sobre per exigir el tracte que ens mereixem. Per aquests motius, el Ajuntament de Sa Pobla acorda, primer, exigir al govern de l'Estat un pressupost general de l'Estat pel 2014 just per Balears i, per tant, amb una inversió per habitants al PIB que estigui a la mitjana estatal, evitant aquestes diferències tan grans entre els ciutadans en funció del lloc de residència. Dos, exigir al govern de l'Estat un pressupost general pel 2014 en el que s'incloguin les partides per donar compliment a la disposició transitòria novena de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. 3. Exigir als diputats i senadors elegits per les Illes Balears, a les Corts Espanyoles, que no votin a favor del pressupost general de 2014 si no inclouen les mesures expressades abans. 4. Demanar al govern que, en el cas de que el pressupost general no ens tracti de manera equitativa amb la resta de les comunitats, i continuïn els incompliments de les obligacions estatutàries i dels convenis signats, emprenguin les mesures legals oportunes. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Capó. Senyor Vidal, que s'ha parat. No, no, no. Gràcies, senyor Socias. Gràcies, senyor Pons. Recolzarem aquesta proposta i només de dir-li una petitíssima observació en el portaveu d'ESPI. En el punt número 4, aquí posa demanar al govern, simplement per especificar com quin és primer número 1, i el govern de l'Estat aquí per posar exigir el govern de les Illes Balears. Simplement és aquí això, per concretar, en aquí m'imagino que s'ha de fer el punt número 4. Però tot el que més, nosaltres donarem suport a aquesta proposta. Sí, gràcies. Ho veus en el govern balear, senyor Joan Capó. Se refereix al govern estatal, no? No. Demanar al govern que en cas del pressupost general de l'Estat no ens tracta de manera equitativa. La resta de comunitats, no. Se refereix en el que... Segur. Sí. I de... Sí, senyora Pérez? Sí. Nosaltres també, igual que especialment presentant també una moció molt semblant, a l'exposició de motius, totes tres són bastant semblants i estem bastant d'acord en que és bo que els dobles que arriben per inversió a les Illes Balears són bastant escassos i injustos a la vegada. Jo la demanaria a la Lliga és que si poguessin retirar el punt 3 de l'acord, nosaltres no votaríem en contra aquesta moció. Gràcies. No s'estendrien dos pres. Retirar directament. Sí,
per eliminar elements partidistes de, dels comptes de l'Ajuntament, i no ens tindríem perquè provés per esperar, perquè nosaltres també després en duim una també, eh? I que fonti. El senyor Capons, si li sembla bé. Jo crec que és bàsic això. Tenir una veu a Madrid pensant que és bàsica i, per tant, no estan disposats a llevar aquest punt 3. Moltes gràcies. No, i en tot cas, quan no ens han fet cas en aquest punt, nosaltres, el que, com ja dins la nostra moció, i és l'argument que tenim com a Partit Popular d'aquí, nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyora Pérez. Senyora Vidal. Sí, senyor Capó, disculpi, té la paraula. Ah, moltes gràcies. El motiu principal de la negativa vol dir que és aquest punt, no? Sí, sí, s'exigència en els diputats i senadors. La proposta és perquè... Sí. ...que si s'ha retirat aquest punt, perquè no hi ha activistes, el Partit Popular s'estendria perquè prosperàs també aquesta moció. I després, quan hi duim la nostra moció, també votarem a favor de la nostra, evidentment. Sí, sí. Però prosperarien totes dues, evidentment, i hi hauria una extensió per part del Partit Popular. Perfecte, no hi ha res que dir. No hi ha res que dir. Simplement, com que la moció ja s'ha repartit tot sol de tot, no em porta rebatre res que no sigui això mateix. Gràcies. Entenc, senyor Capó, sent així, que se manté el punt, sí. I cada qual defensarà. Perfecte. I va molt bé. Vol fer-hi qualque cosa més? Moltes gràcies. I la senyora Vidal? Gràcies, senyor Socies. Senyor Valda, jo li podria fer una pregunta. Vostè se va presentar de Valda per un partit polític o per una ONG? Perquè quan diu aquí que són qüestions polítiques, evidentment, nosaltres representant partits polítics, idees polítiques, i això no és dolent. Quin problema té? El que ha fet el pressupost general de l'Estat és un govern que té un recolzament d'un grup parlamentari elegit com a partit polític, que és un partit popular. I quin problema té ara? Que hem de fer política. I què venim a fer aquí, doncs? Què venim a fer aquí? Que quan a vostè les coses no li agraden, fan política. I quan a vostè li va bé, no té la soltura per fer política. És que cercar unes excuses tan peregrines per no tenir vol propi i per no ser un dijonès davant Palma, que vos tenen acollonits. Vos tenen acollonits. Si mateix jo només vull dir que donaré suport a aquesta moció i, si m'ho permet, ja debatrem més intensament la seva, que se vol que és molt més profunda i molt més... Perquè el primer que he vist és que té la culpa de Zapatero, però això ja ho discutirem en aquest moment. Donaré suport a aquesta moció, malgrat el senyor Ben Joan tingui qualque cosa de política. Donaré suport. No, si està profund de com se seu, no n'ha presentat de cap. Senyor Comas, és a part. Donen el suport d'aquesta proposta, senyor Valda. Gràcies. Senyor Pérez, vol fer res més, que no? Gràcies. I la senyora Capó, si vol tancar... No, res més. Ja. Molt bé. I la passant a la senyora que se mateixa. Vols a favor de la moció? Vols en contra? En contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Ha dit que ho faré. Ah, escolta, però no, perdoni, senyor Valda, perdoni. Aquesta moció presentada pel PSM sobre el pressupost general de l'Estat per al 2014. Gràcies. Bé, el primer paràgraf no el llegiré perquè és molt semblant a les coses que s'ha fet al PSI, com el dret al segon. Aquest, bé, ja li dic que el primer punt, el primer paràgraf no el llegiré, perquè a tot el mateix que diu el PSI. El segon diu, aquest fet assume un sistema de finançament econòmic que cada dia implica un greu gener gran pel que fa als ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears en relació a la resta de l'Estat, en repercussions concretes. Per posar només un exemple, mentre Euskadi, que gestiona els seus propis imports, destina més de 1.200 euros per habitants d'educació, a la mitjana espanyola es situa per damunt de 900 euros, a les nostres illes només s'hi poden destinar 800 euros. A tot això cal afegir que un cop més el projecte del pressupost general de l'Estat de 2014 no sols no compleixen amb allò signat el conveni subscrit entre el govern central i la CAIR, sinó que nega les inversions estatutàries que són d'obligatori compliment d'acord amb allò establert al nostre Estatut d'Autonomia que té rang de llei orgànica.
ha arribat l'hora de dir prou a un tracte injust i discriminatori cap als ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears per part de les principals institucions de l'Estat espanyol. Un tracte que en l'actual situació de crisi agreuja la situació de pobresa i els desequilibris que ja pateixen la nostra societat. De poc serveix lamentar-se, com fan els nostres governants locals, si no fan el que està a les seves mans per evitar i denunciar aquesta situació insostenible. Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Sa Pobla adopta el següent. D'acord. Primer, l'Ajuntament de Sa Pobla insta el govern de l'Estat a retirar el projecte de llei del pressupost general de l'Estat de 2014. Segon, l'Ajuntament de Sa Pobla insta els diputats, senadors i senadores del PP i els PSOE elegit per la circumscripció de les Illes Balears a emanar el projecte de pressupost general del 2014, tot situant-nos com a mínim en la mitjana pel que fa a les inversions territorialitzades i votar en compte d'aquesta llei si això no es compleix. Tercer, l'Ajuntament de Sa Pobla insta el govern del senyor Bausà a negociar amb el govern central un nou sistema de finançament que permeti avançar en termes de sobirania fiscal basat en el concert econòmic solidari, així com amb una nova llei de règim especial que compensi els sobrecostos derivats de la nostra condició insular i interinsular. Per ara no. Sí, gràcies, senyor Vidal. Senyor Socias. Gràcies, senyor Tom. Gràcies, senyor Valda. Gràcies, senyor Capó. També moltes gràcies. Gràcies, senyor Comas. Gràcies, senyor Valda. Recolzarem aquesta proposta. Gràcies, senyora Pere. Sí, bé, nosaltres, ja com he explicat, l'exposició de motius és també bastant semblant a la nostra moció, com l'anterior. No estem d'acord amb els acords de ple, el qual nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Molt bé, gràcies. Senyor Vidal. Gràcies, senyor Valda. Jo no en sé. La moció aquesta es refereix... La nostra segona, perdoni, que no m'ha dit. De que votin en contra. De la moció. És el punt número 2. No. No estem d'acord 100% en els tres acords que vosaltres demanar, amb la qual nosaltres votarem en contra. I com nosaltres ja duim la nostra moció, i donarem la nostra... De tota manera, l'Estat espanyol mos torna a deixar a les Illes Balears, a la cor, de totes les inversions, amb una inversió tan ridícula. Deu ser que tant mateix té els vots que tenen de les Illes Balears, que tant mateix són pocs i són misos. I la veritat m'agradaria veure el diputat del PP de les Illes Balears votant a favor d'aquesta moció. I crec que haurien de votar en contra perquè són els representants que aquí s'ha triat per representar-nos allà. I el senyor Bausà també s'ha queixat que aquests pressuposts no eren totalment just, i si no estan just, el que hem de fer era votar en contra. Però això sí, els nostres imports, que també anirien a la nostra sanitat, educació, serveis socials, etc., aniran a qualsevol aeroport, autopista, tren, olimpiades imaginaris, armament militar, entrades de tennis, jet privat o qualsevol altra xuminada d'aquestes inútil. Jo crec que qualque dia veurem els votants del Partit Popular que tinguessin un poc de seny, que demanaran la independència. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Socias. Sí, no, jo li dono el suport, evidentment, i l'altre me diu un poc explicat perquè ha sabut. El que no he entès és per què els vostres no li donen. Això és el que no he entès. M'ho podria explicar. M'ho dic tot. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Capó. Ja, moltes gràcies. Nosaltres també donarem suport a la situació. Gràcies. Nosaltres també donarem suport en aquesta proposta, senyor Valda. Gràcies. Gràcies, senyor Pérez. Sí, jo crec que quedarà aclarit quan nosaltres presentem la nostra moció i veuràs les petites diferències que hi ha. Ja li dic que no és 100% que estem d'acord, encara que estem bastant d'acord amb l'exposició de motius, i nosaltres presentarem els acords que creiem més oportuns per votar a favor. Molt bé, gràcies. Senyora Vidal, per tancar ja estons de debat. Molt bé. Gràcies, Valor. Passam a votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? Gràcies. Pròxim punt de l'ordre del dia, la moció proposta de resolució presentada per la Lliga Regionalista a favor del servei de radioteràpia a Menorca i a Eivissa. Senyor Capot. Sí, moltes gràcies. La ciutadania de Menorca, Eivissa i Formentera ha manifestat de forma clara que una prioritat per tota la gent de Menorca, Eivissa i Formentera és la posada en funcionament de forma urgent del servei de radioteràpia als seus hospitals. Malauradament, alguns partits polítics només en fan ressò d'aquestes demandes durant les campanyes electorals.
És un deure i una responsabilitat escoltar la ciutadania en les seves demandes més urgents, com és ara la realitat del servei de radioteràpia a les Illes. El cost econòmic, social i personal que suposa el govern de les Illes, el fet dels menorquins, eivissans o formenterers, haver de desplaçar-se a Mallorca 5 dies per setmana durant diverses setmanes per un tractament de 5 minuts és motiu de danys psíquics i econòmics per la gran majoria dels pacients. Les persones malaltes d'Eivissa, Formentera, Menorca i Mallorca han de tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. A més, el fet que hi hagi persones que hagin hagut de renunciar al tractament de radioteràpia per no poder assumir el desplaçament i el manteniment durant diverses setmanes a Palma, ja és motiu suficient perquè aquest servei es posi en marxa des del minut zero del nou hospital. Per posar només un exemple a les Balears, a Eivissa el cost de les autopistes s'eleva a més de 17 milions d'euros anyals, uns 44.000 diaris. La radioteràpia suposa un cost aproximat de 3 milions. No s'entén que un cost tan petit en comparació a altres i tan necessari no es contempli el pressupost de les Illes Balears. Considerem que és necessari promoure la solidaritat entre les Illes en el punt número 12, que és la relació de decrets. Senyora Vidal. 302, 404. Senyor Socies. Sí, 301, 335, 339. Perdó. 301, 335, 339 i 341. Et pot convidar un cafè al senyor Socies, eh, secretari? Senyor... Sí, jo no m'ho convidarà perquè li demanaré el 301 en el 404. El senyor Capó, faci bon dia. Senyor Comas. Gràcies, senyor Valde. Tots. És qui hi ha aquí, senyor Valde, moltes gràcies. Com diguem així, dai, si voleu, el darrer punt de sordre del dia que fa referència a aquests... No, estic en dijous. Preguntes. Passant, si voleu, com sempre, a les preguntes. Allà, en aquest sentit, dos grups que han preguntat preguntes per escrit. Sí, sí. Ah, sí, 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 correcte. Sí, no? És en aquest moment que s'ha de votar s'urgència, en tot cas. Sí, en aquest moment. Ara, li agraeixo l'observació que havien comentat abans de començar el plenari. Eh? Simplement era per tal com vam comentar a la comissió informativa i pendents de que per part de secretaria poguessin avaluar les observacions que s'ha fet al respecte, hi havia pendent i dur la proposta de nomenament com a cap de policia local el senyor Antoni Borràs i Garcia. Una vegada fetes les aclaracions per part de secretaria i acompanyant també informe jurídic de la mateixa proposta, està favorable per poder-se dur a terme aquest nomenament de policia, de cap de policia local a la Pobla, i procediríem a incloure aquest punt a sobre del dia si els apareix bé. Per això haurem de fer, primer de tot, votar l'urgència per a la inclusió del mateix i després ja aniríem a votar el nomenament del senyor Toni Borràs. Vots a favor de l'urgència per incloure aquest punt a sobre del dia? Vots en contra? Abstencions? El nostre vot en contra, senyor Bada, li diré, perquè et sentit, si m'ho permet, és perquè resulta que és un tema que va quedar en una taula, vostè va dir que faria gestions a el que vàrem dir a la comissió informativa i avui en el ple ens hem trobat amb aquest informe i no l'hem tingut fins ara. En aquest cas, el nostre motiu de votar en contra és perquè no teníem la documentació ni tampoc sabíem realment si ho duria o no ho duria fins ara. Correcte. Això és el nostre motiu. Es queda l'explicació, senyor Comas, i si voleu anem a tractar el punt del nomenament del senyor Toni Borràs i Garcia com a cap de policia de cap de policia local de Sa Pobla. Tal com vam explicar a la comissió informativa, en aquest moment la situació després de la jubilació del senyor Maria Parelló com a cap de policia, l'inspector, passar a segona activitat, la plaça quedava vacant de tal manera que hi havia un interinatge.
Essent una plaça de la responsabilitat que comporta un càrrec d'aquestes característiques, consideràvem que la itinerarietat ja havia de passar i poder fer un nomenament ferma, i en aquest cas recau damunt la figura de Toni Borràs García. Aquesta és la proposta i espero que s'adua al plenari per poder-ho ratificar cada un es ple, si així ho considera dient, en el diferent vot de diferents partits. Senyor Vidal, té la paraula. No, però no tenia res de dir. Gràcies, senyor Socias. Sí, senyor Vidal, ja són meus dubtes que vaig posar com a informativa se mantenen ara encara viva. Jo sé que això també pot ser de dins que no li passi a vostè, ni a la policia, evidentment, per bé de tot. Però els temes de policia, els temes sindical i tal, és un tema diferent, i salva molt de conflictes. Ja me'n recordo que el subinspector que teníem abans era una persona molt estimada en aquest poble. El problema que va tenir en son cos intern i les pressions de fora, i crec que la manera de fer les coses mos pot dur un poc a tornar a estar en mans de possibles pressions. Aleshores, si això ha de sortir com a sortida provisional per d'una manera, com he dit, i reiter, i val la redundància provisionalment, tenir un responsable, però jo li demanaria que posés la figura qualificada que correspon per poder fer aquesta tasca, perquè si no, tard o d'hora mos torna a trobar sobre aquest ordenament. A més, jo si informe jurídic que m'han passat avui, no vull dubtar d'ells, però com m'ho va dir el senyor Comas, el que va detenir, aleshores jo li desig la millor sort en el cap de policia i en el regidor, i a vostè com a batla, però el nostre pare serà d'extensió, perquè crec que encara no està a tenir temps per poder-ho de l'altra manera. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Socias, senyor Capó. Ens quedaria moltes gràcies. Gràcies, senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Valda. Jo ja li dic en un principi que el nostre partit votarà en contra. Però no votarà en contra de lo que és selecció de la persona en si, que nosaltres no tenim res contra el senyor Toni Borràs. Votarà en contra de lo que és el càrrec que aquest equip de govern vol donar. I més, votarem en contra i mirarem que això no acabi aquí, perquè des del nostre punt de vista és il·legal. Nosaltres respectàvem aquest informe que ens ha presentat, però no podria ser d'altra manera, i estic segur que en sap més que nosaltres, l'informe jurídic fet per el senyor Toni Mengual en seu vistiplau o en seu conformitat del senyor secretari. Però també li diré per què votarem en contra. I votarem en contra perquè ningú pot ocupar, senyor Valle, i tot això m'agradaria que se reflectís en SATA, perquè i també m'agradaria que potser fóssim nosaltres que estiguéssim equivocats. Dic que m'agradaria que fóssim nosaltres que estiguéssim equivocats perquè així ens evitaria posar un contenciós administratiu contra aquest equip de govern en tota la despesa que això durà per al nostre partit. Ningú pot ocupar cap càrrec sense que estigui establert a CRDT, senyor Valda. És a dir, jo aquí puc tenir en el senyor Lluís Socias o en la senyora Margalida Vidal o un funcionari que vostè vulgui o un treballador d'aquest ajuntament i li puc donar el càrrec que jo vulgui, correcte. Però vostè el tindrà com a assessor. No el tindrà aquí amb un càrrec que no existeix en aquest ajuntament. I el càrrec que aquí, com molt bé també diu en aquest informe, el càrrec de cap de policia no consta en la relació de lloc de treball ni dins l'organigrama de la llei 4/2013. És a dir, és un càrrec que sobretot jo amb nosaltres ens basem en que en aquest ajuntament no existeix. Si en aquest ajuntament no existigués el que és una relació de lloc de feina, una relació de lloc de treball, doncs sí que podríem dir, mira, posem un càrrec més i no passa absolutament res. Però quan a dins d'un ajuntament hi ha una relació de lloc de feina i vostè anomena un funcionari o un treballador d'aquest ajuntament, tu seràs el que ocuparàs aquest lloc, doncs el primer de tot que ha de fer és existir.
Nosaltres, els que no poden votar a favor perquè tenen els nostres dubtes i davant els nostres dubtes pues nosaltres el que volem és tenir les coses clares. Però també li diré, senyor Valda, a més de que dic que vostè sí que podria tenir un assessor i en aquest cas com a assessor ell podria demanar excedència com a policia i vostè com a assessor ho podria tenir. Però no com a treballador, com a cap de policia, perquè vostè li està donant a un senyor un lloc de feina que no existeix i vostè, per molt val que sigui, no té aquesta potestat de donar una feina, un lloc de feina en aquest sentit. Però també li diré, senyor Valla, que un lliure d'assignació, vull que això ho tingui clar, un lliure d'assignació implica que per ocupar aquesta plaça, si existigués, que no existeix, dins la relació de lloc de feina, s'hauria de posar lliure d'assignació. Després, una vegada que existigués el lliure d'assignació, vostè hauria de fer una convocatòria i en aquesta convocatòria se podrien presentar totes les persones que realment tinguessin els requisits per presentar-se en aquesta plaça. Una vegada que vostè que fa aquesta convocatòria, que com és normal hi ha d'haver unes classes, ha d'haver un requisit per presentar-se, després s'hauria de fer una exposició pública i dins d'aquesta exposició pública s'hauria de poder al·legar si algú no està d'acord en els motius que siguin. Després hi hauria d'haver un període de reclamacions, un període de presentació a distàncies on totes les persones interessades que reunesquin els requisits i estiguin en aquest sentit en les condicions de que ho pugui demanar se poguessin presentar, i una vegada que s'han presentat tots els interessats, com és normal, se fa un barem, per dir de qualque manera, i encara que és de més puntuació, encara que és de més puntuació no sigui la persona elegida, sí que seria correcte, perquè és un lliure d'assignació. I és de lliure d'assignació, no és per concurs. Un concurs és qui té més punts que ha anat acumulant durant la seva trajectòria de feina, de funcionari o de treballador a un lloc, a una institució. Però vostè aquí està dient, i jo crec que és aquí on s'equivoca el senyor Toni Mongual, que vostè pot elegir un lliure d'assignació i jo dic que no. Jo dic que no pot elegir un lliure d'assignació perquè aquesta plaça no existeix, no té uns requisits, no té unes bases, no té res, ni ha un convocatori. I miri, senyor Valla, aquí jo estic d'acord amb el que ha dit el senyor Lluís, o sigui, nosaltres venim a fer política, però va veure la nostra bona fe quan vostè xerrava d'aquest tema, aquí on molt bé s'han pogut callar i no dir res, i estic segur que no haguessin tingut aquest informe, sinó, i avui es posa tot aquest tema. Aquest informe el tenim davant dels dubtes, sobretot, que vàrem exposar i sobretot dels dubtes que vàrem tenir nosaltres els independents, perquè aquest informe no hi hagués estat. Però independent d'aquest informe, jo crec que se va per un camí equivocat i vostè fa el millor que jo faria sent Valda, tanto, escoltar aquest informe tècnic. Per nosaltres aquest informe tècnic el respetam completament, però no el compartim. I no el compartim per tot el que he exposat anteriorment. Tota persona, encara que sigui lliure d'assignació, tota persona que reuneix les condicions que unes bases establertes anteriorment amb una convocatòria anteriorment se pot presentar. I després, com a normal, l'advocat, el regidor, equip de govern o persones que siguin, encara que la persona elegida no sigui la persona que hagi tingut més puntuació, la poden, com a normal, designar, perquè és un lliure d'assignació. Però, senyor Valda, vostè aquí designa un lliure d'assignació i no està escrit per lloc, ni hi ha hagut convocatori, ni hi ha hagut res, que és el que nosaltres realment volem o continuarem amb aquest procés. I tot repetir, i que quedi constància, que nosaltres no anem en cap moment en contra d'aquesta persona. Tot el contrari, ho estem fent per fer un favor a aquesta persona, perquè després no pugui tenir els problemes en sindicats, en la justícia, i dona-li en aquest moment una plaça que es podria haver de dir, escolti, no la pot ocupar perquè no està en condicions o s'ha fet malament. Jo crec que el que hauríem d'haver fet pues, és mirar bé, vostè ha fet un informe tècnic que jo respecto completament, però com he de dir, no ho podem compartir. Per això, senyor Valda,
Nosaltres votarem en contra i jo sí que en unes altres circumstàncies, com és normal, o molt bé som els tres homes, som votat a favor, i sobretot quan hagués les circumstàncies dels altres dos oficials, que potser no paren notar, però sí que haguessin tingut dret, a lo millor presentat sí. I a lo millor qualsevol dels altres oficials i agents, perquè si no hi ha unes bases, vol dir que qualsevol se pot presentar. El primer, quan hi ha una convocatòria, sobretot de funcionaris, és saber qui se pot presentar. I aquella plaça ha d'estar establerta si és una plaça en concurs, si és una plaça que una persona pot tenir en propietat, o si és una plaça que pots anar canviant segons el polític que hi hagi en el torn. I això és els dubtes que nosaltres tenim, i sobretot per evitar tot això, jo li dic que nosaltres votarem en contra, i després, com normal, tenim el dret de dur-ho qui bon nosaltres trobem més convenient. Moltes gràcies, senyor Valdez. Sí. Gràcies, senyor Comas. Bé, jo el que diré m'agradaria que constés literal a damunt certa. És a dir, ahir va haver una comissió informativa, se van fer unes observacions, aquestes observacions es van la no haver cap informe, va comanar un informe de tal manera que l'assessor jurídic i a la vegada la part tècnica pogués donar vistiplau i si se donava compliment en el nomenament mitjançant aquest tipus de procediment. S'informe que vostès disposen és igual que s'informe que jo dispos. Sí que era que políticament, ja no tècnicament, que diu que és viable aquest sistema i que no hi ha inconvenient. Políticament, a mi sí que me correspon intentar donar una estabilitat a la plantilla, tenir algú que no estigui de manera interina com ha estat fins ara, sinó que agafi un càrrec ja per la responsabilitat que comporta aquest lloc. A partir d'aquí, què fa Arbala? És a dir, tècnicament, s'informe i diu que el procediment és viable, jo no n'entenc de legislació laboral, però per això estan els tècnics i l'assessoria de l'Ajuntament. I si a mi em diuen que és favorable, després jo políticament sí que veig que he de donar una estabilitat i no tenir aquest interinatge com han tingut aquests darrers mesos, donat, ja vos dic, l'engròs i l'envolum que es du la responsabilitat com a cap de policia aquí a la pobla. Això és simplement el que se fa, i jo com a batlle, amb tota la confiança cap en els serveis tècnics i jurídics d'aquesta casa, el que fa és procedir i dur un nomenament avui. Després, cada qual, de manera lliure, evidentment, es pot fer el que consideri oportú. Només faltaria, i he de respectar diferents posicionaments que puguin tenir. Una altra cosa és que els comparteixi, perquè per això tenim els serveis de la casa, que si mos diuen que podem anar per aquí, ja entenc, i creus que també que m'ho fessin saber en comissió informativa, de que el que anem a fer en son nomenament en aquest moment, el senyor Toni Borràs, estem fent una cosa de forma correcta. Res més, no sé si voleu afegir qualque altra qüestió, no? I de... Nosaltres simplement dir-li dic que quan nosaltres en diguin, nosaltres respetam, el primer de tot, creiem que hi ha altres maneres de... altres maneres que tampoc no entrarem en aquest tema. Nosaltres ara aquí no governarem, ni governam, ni tampoc li donarem les solucions. Però altres formes de lo millor fer un nomenament o de donar un cap sense que quedi reflectit d'aquesta manera, que ja dic, jo voldria que fos correcte, encara que a nosaltres ens sembla que no ho és. Però simplement per tornar a repetir i ser reiteratiu, que nosaltres anem en contra del que és el càrrec en si, no de la persona, senyor Valdó, vull que quedi clar, perquè dubtem de la nostra legalitat en quant a el que és que una persona pugui ocupar un càrrec que realment no està ni concretat, ni estipulat, ni reflectit a el que és la relació de lloc de feina d'aquest Ajuntament. Bé, jo crec que queden expressats suficientment els dos pares, i si voleu passam a l'altre del mateix. Vots a favor de la proposta de nomenament del senyor Toni Borràs? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Assent així, ara ja sí que podem passar al punt número 13, que és el de prets i preguntes. Passant primer les preguntes, si els hi pareix, i després ja faré la... Després, hi ha dos grups polítics que han presentat les preguntes. En borda d'entrada de registre són allà primer les dels independents i després les podrà formular la senyora Vidal per part del PSM.
Senyor Comas, té la paraula. Gràcies, senyor Valda. Faig la paraula del senyor Guillem Crespí. Cost d'empresa i termini d'execució de cada una de les obres de millora que s'està duent a terme els carrers, els darrers mesos a alguns carrers adoquinats. Quin ha estat el sistema d'adjudicació de cada un d'aquests contractes? Sí, el senyor Terrassa té la paraula. Sí, ha estat la Junta de Govern el dia 7 de, del 10 de l'empresa. I el de més, cost d'empresa? El cost ha estat de 1.720 euros i va inclòs, l'empresa és Àrids Artà SL, i la solució era que va passar fina, per tant està acabat. I... I la previsió els temps va per més que s'acabés a planta de seguida. Avui de matí mateix han llegat que les màquines han acabat. En el ple ordinari del mes de setembre del 2013 es va aprovar l'acord de la mesa de negociació del Comitè d'Empresa de l'Ajuntament de la Pobla sobre la reducció de jornada al personal que es pot ajudar al pas. Començada la data d'aprovació, s'ha augmentat la jornada laboral a alguna treballadora del centre? En cas afirmatiu, quin criteri s'han seguit? Sí, senyor Capellà. S'ha augmentat. Quants infants hi ha matriculats en aquest moment a l'escola? Relació de ràtio d'infants que hi ha per cada aula. Senyor Capellà. Sí, de nadons n'hi ha 8 a l'aula que hi ha oberta. Ja tinc previst obrir la segona perquè hi ha un incorporat al gener, 3 en febrer, un en març i un en abril. Després de les aules de 2 anys són 12 cada una i de les de 2 a 3 anys n'hi ha 4 i són 12 l'una de 3 i una de 13. I en total són? I tant un. No. Tant m'endant, tant m'enrere. L'estat de si té la reducció. Molt bé, gràcies. Des de que el servei d'hora no disposa de controlador, qui és el destinatari dels diners recaptats per aquest servei? Sí, senyor Terrassa. Sí, és l'empresa que gestiona l'hora. Quines són les quantitats de les multes per les infraccions del servei d'hora que paga la policia municipal? Qui és el destinatari de les quantitats d'aquestes multes? Són 90 euros, 45 en la reducció, destinatari de l'Ajuntament i és el tipus de denúncia que s'ha posat en terres 5 anys. En quin estat es troba l'aprovació de les normes subsidiàries a data d'avui? Senyora Pérez. Sí, estan en tràmit. En quin estat es troba la modificació puntual de les normes subsidiàries relativa a la regulació dels usos industrials de data d'avui? Senyora Pérez? Sí, també estan en tràmit. Molt bé. Aquest ja és el segon any que les escoles esportives i cursets municipals són gestionats per particulars, clubs, etc. Quin d'aquests cursets i escoles ja han firmat un conveni amb l'Ajuntament i quins encara no han signat cap tipus de conveni? Senyor Soler. Hi ha especulatisme de la Pobla que ens va descobrir. Queden pendents, se queden pendents tres, aeròbic i l'altres, i no necessitar. Que tenen tònia. I gimnàsia que es convenen els altres, pendent que esperen que se mantinguin la significada. D'acord. Relació de despeses i ingressos de la darrera fira d'oportunitats. Sí, senyor Canyelles. Sí, m'està passi per aquí. Senyor Crespí. Sí, per aquí. Aprofitant, hi ha tota una sèrie de documentació que quedava pendent de la resta. Sí, això ho tenc. Se li adjunta també en tota la relació que li facilita el senyor... Perquè consti, senyor Soler. Senyor Soler, d'on si pot dir en vol quines són les preguntes del passat plenari enumerades que se li dona resposta i així el mal es quedi reflectit també d'aquelles que se'ls ha donat resposta. Sí, les preguntes que els enumeraré són la número 2, la número 3, la número 4, la 14, la 17, la 18, la 19, la 20, 25, 26, 27 i 28. D'acord. Eh? Jo també li facilitar al senyor Crespí tota aquesta documentació perquè la tingui el seu cas. Ah. En
quedava qualcun altre. Ja està, ja està. No. Ja està. Quina, senyor Vidal, les preguntes seves. La passada nit de dia 4 d'octubre, el centre de salut de Sant Pedro, dins d'horari d'urgència, es va constatar que estava tancat i la gent esperava al carrer sense saber quant de temps hi estaria. Quina actuació davant d'aquest fet, han pogut fer al respecte? Acaba tot de llegir. No, no. Se va xerrar, vostè la va comunicar a mi, jo vaig xerrar, soc coordinador del centre de salut, no? Abonament que havia passat, i ell me va dir, en tot cas, que xerraria les persones que poden estar de guàrdia aquell vespre per saber exactament què hagués pogut passar, però que si s'havia donat cap tipus d'incidència al respecte, el centre ja va coordinar en el seu moment que en temps de guàrdies no podria estar el centre tancat i que exactament miraria igualment que havia. També ens constataren que es va telefonar a la policia local per demanar informació i aquesta va respondre que no en sabia res i que no podia fer res. Seria possible que la policia local pogués donar una resposta més satisfactòria cap als usuaris? Quina acció s'ha plantejat per poder fer-ho? No és que només sigui possible, sinó que és necessari. I a la vegada ja se va també traslladar a la policia que si se donava qualque tipus de circumstància per escuda, intentar que no es torni a repetir el mateix. Gràcies. Bé, la pregunta dues ja la m'ha contestat el senyor José Llabrés. La quatre també m'ha dit que hi havia... En Pep, no, es troba innat de tota la vida. No, José. Pregunta 3. D'aquí poc celebrarem el poble de la fira de tardor. Quina empresa farà la coordinació de muntatge de la fira? En què consisteixen les seves tasques? Quin cost econòmic tindrà? Sí, senyor Pinyell, aquesta és la paraula. Sí, bueno, no és cap empresa. No? Simplement és un grup de gent que ens ajuda en el muntatge d'un parell de zones. I el cost econòmic no ens tindrà cap cost. La gent, jo m'ho varen demanar no sé qui era, només per afegir un apunt. La gent que col·labora amb el COC, ha col·laborat a INCA, que no té un despesa per l'Ajuntament, sinó que ells tenen altres maneres de poder-se finançar. La pregunta quinta, també hi ha, cinquena, també hi ha la mà contestada, per escrit. La sisena. Quin seguiment... Està per escrit. Ah, perfecte, d'acord. Molt bé. Pregunta sisena. Quin seguiment es fa del solar buit que tenim dins del poble perquè aquest compleixi la normativa, estiguin nets i no representin cap perill? Cada any tenim solars de la zona urbana que es peguen foc. Quines mesures n'apliquen perquè això es pugui evitar? Sí, s'ha prioritzat una sèrie... és a dir, el que s'ha prioritzat són els solars entre mitgeres, sobretot a les cases, que aquests han rebut una comunicació que és necessari tancar-los. Hi ha més d'un ja que si haureu vist que han tancat. Els que estan a les afores, sobretot a la part de la ronda, és veritat que tenim el problema de la neteja, i aquests són una segona fase que s'ha de plantejar de tal manera que també en aquests solars de menals i que tanquin estèticament per nostre poble no seria una solució, perquè si hi ha que aniria per sobre de vòries les parets terracades allà tancades de solars. Hem d'intentar cercar una solució de quina manera el propietari hauria de fer neta. Gràcies. El ple ordinari del 17 de març, una de les preguntes que feren fou quines actuacions es tenen previstes per adobar el bloc que s'estan produint i evitar la ruptura o la desaparició de les embordes per moure. I ens comentaren que l'arquitecte municipal està mirant de quina manera es poden arreglar les embordes i la seva valoració econòmica. El ple ordinari del 5 de setembre tampoc tenien aquesta valoració. A dia d'avui ja s'estan adobant. Quin cost econòmic tindrà? Qui l'assumirà? Sí, senyor Terrassa, la mateixa resposta, sí. Un apunt en aquesta pregunta molt donat. En el carrer Goleta, també, una part d'Oxinat, se va fer un arreglo, d'acord? Aquesta la va fer l'empresa Toni Gost. I aquest se'n va anar a prop de 1.700 euros, l'arreglo d'aquell del carrer Goleta. Perquè tenia constància també, perquè ja mos hem centrat només a la plaça, si el que s'ha fet és el que s'ha hagut aquest i l'altre... Perdó, que ha dit abans... Quin costa, Xisco? Que eren 31.000, ha dit. 38 i va inclòs. Sí, 38.720 i va inclòs. I l'assumirà l'Ajuntament, suposo. Sí, íntegrament. I la darrera, a la zona compresa entre el carrer General Cabrinet i la Ronda Sud,
Aquestes darreres setmanes, segons ens han comentat el veïnat, han tingut problemes amb el subministrament d'aigua canalitzada. Quin ha estat el problema tècnic que ho ha provocat? Quina solució s'ha fet al respecte? S'ha avisat els afectats? No, no ha estat res tècnic, ha estat una rompuda que no me'n sortia a llum, no me'n sortia a alt, perquè el debut era una zona que estava hormigonada i l'aigua se m'ho filtrava en el terreny. I cercant, l'hem arribat a trobar i l'actuació que ha fet és arreglar aquesta rompuda. I el de dignats, tota la gent que ens va telefonar i ens va demanar, ens demanava amb paciència per poder trobar aquesta rompuda que nosaltres pisàvem més que ells de la cobra, perquè injectàvem una tonelada, mil tonelades més, una tonelada més de mil. Mil tonelades diaris més d'aigua que perdíem. Gràcies. Molt bé, gràcies, senyor Vidal. Qualque altra pregunta? Bueno, sí, bueno, prec, ja, però... Després posarem un espret, si els hi pareix. No, t'ho dono pregunta, però fer oral. Sí, clar, només faltaria. Dissabte passat va fer l'aniversari, no sé què, de la gent major, 80 anys. Volia saber per quin motiu no se va convidar a la posició. Suposo jo estava convidada, no? Suposo jo estava convidada. Perdó. Me disculparà, però bé que me vaig preocupar, eh? Joan Villalonga, si vols, Déu. No, però Joan Villalonga. Nosaltres vam venir perquè vam ser... Nosaltres no es perdoni, no sé. Li explicaré. A les 10 del vespre, a les 10 del vespre, del divendres, amb aquesta preocupació, vaig enviar un missatge al regidor i vaig enviar, li comento, un missatge al secretari enviar per allò. I els hi puc mostrar perquè són aquí els missatges, i veuran l'hora i la resposta com mentre sí. És a dir, en tocant... No el varen enviar. Joan. No li vaig enviar tan avisat un dia amb el correu i vinc a dir que... I no vaig dir que estaven avisats. Jo anava per fer. És igual, no? No, no és igual, no és igual. Jo no estava avisada. No és igual de cap de ser maneres, no? No, no és igual. Arreglariu i enviar-ho si fa falta que ens digui, va. Jo demano disculpes si és així, perquè m'agradaria que sou una explicació, que a mi eren coses que em feien enfadar moltíssim, aquestes. Jo, perquè entenc que és una festa en l'Ajuntament, no, però jo l'hi explico, perquè sí que considero que s'han de tenir molt en compte i s'han de respectar. Miri, a les 10:26 d'avui de novembre, oposició està avisada, festa 80 anys per demà? La resposta és sí. A les 10:44 li respon gràcies. Fidedigna, li puc ensenyar perfectament. No, jo no dic que no m'ho fia. No, però li dic, senyor Vidal, perquè em vaig preocupar del mateix divendres, de veritat que s'hi havia passat res, i li demano disculpes si és així, i també que pugui tenir les explicacions oportunes. Tampoc no. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Socies. Sí, hi ha una pregunta. Dues. Una, aquí ha dit no plau. En aquests moments, segons el concepte de plaure metafòric que tingui vostè. No, ja que no plau, quan plou d'anar al programa de festes. Sí, el programa de festes. Ah, va, d'acord, per el tema de reparto. Com que hi ha podat, com que plovia, no podem repartir. El programa el tenen els repartidors del matí, no sé si en té qualcun, senyor... No. No? El programa el tenen els repartidors, senyor Sòcies, eh? D'aigua. Una cosa més. No, simplement dic que li agraeixo disculpes a nosaltres que poden poden convidar. Hi ha disculpes igualment que a tots els membres. De vostres. Qualque altra pregunta? Sí. Sí, senyor. Vam entrar una instància fa un temps, no sé exactament quan, per canviar de nom a Lliga al PIN i avui hauria estat un bon moment per ratificar, perquè m'ha pensat de ratificar en ple. El tràmit com està? Se li donarà resposta si li pareix. El secretari avui mateix en parlàvem. En l'abogat, amb Antoni Mangual. Se li donarà resposta, senyor Capó. Moltes gràcies. Gràcies.
Senyor... com és? Prat. Sí, passam a Prat, sí, dalt. Sí, no, no. Allà cap dalt, per aquesta banda. I de grup... No, d'independents. Totes, espero que, és que totes les respostes que no s'hagin donat tant de les preguntes que hem presentat, que me les enviïn o que quedin repetides a SATA per nosaltres també estar assabentats. Ja, tot el que també altres. Jo crec que la voluntat del secretari veig que es donarà perquè donar decrets a dins un sobre a l'instant. No, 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 no. Qualque cosa més que voleu afegir? No, gràcies, senyor Batlle. Bueno, idò, si voleu, donem per tancat la sessió d'extraordinari en data 14 de novembre.